Quan era petita, o més aviat adolescent, hi havia dies quan arribava de l'escola que trobava la casa plena de notes estratègicament situades amb frases tipus «Avui pot ser un gran dia, només depèn de tu!» exclamacions incloses. La meva resposta invariablement era «Mama!» Sí. I això que era una pionera, perquè internet no estava ple de cites motivacionals com ara, no. Les havia de trobar una a una als llibres o a la ràdio, però tot i així no m'agradava gens. I un dia ho vaig veure clar. Poden passar-te coses bones o no tan bones tots els dies. Fins i tot pots tenir un dia de pip, pots estar enfadat, trist, disgustat, tens dret a tot això i molt més. Però també pots decidir que no vols estar així tot el dia. També pots intentar veure les coses des d'un altre punt de vista. Tot això només pots fer-ho tu, i ningú t'ho pot treure. Així que ja saps, avui pot ser un gran dia, només depèn de tu. I sí, la teva mare tenia raó. Hoy puede ser un gran día, plantéatelo así, aprovechar lo que pasa de